del Grupo Parlamentario Podemos Podem, da la palabra la ilustre diputada Cristina Cabedo. Vamos de huir. Gracias. Bon dia. En aquest mes de març, on tenim el Dia Internacional de la Visibilitat Trans, avui aprovarem aquesta llei integral de reconeixement del dret a la identitat i a l'expressió de gènere a la comunitat valenciana, amb un fort impacte en el col·lectiu trans, però també en totes les persones que creiem que el gènere no ens pot limitar. Aquesta llei, com ja vam dir en comissió, és una llei profundament participada. Ja en la seva elaboració com a projecte de llei van participar tots els grups polítics, però especialment els col·lectius, que després han continuat treballant en el tràmit de participació ciutadana. Inclús després del tràmit de participació ciutadana ens han fet arribar més esmenes. Per això, també des de Podemos, una salutació als col·lectius i un especial moltíssimes gràcies per la vostra feina. També una salutació i un reconeixement a una dona, mare d'aquesta llei, que avui no ens acompanya, però que volem dir que és mare d'aquesta llei, la senyora Ana Cano Melo. Bé, en aquestes esmenes que hem presentat recollint la feina dels col·lectius LGTBI i que ja han sigut aprovades en comissió, presentades per Podemos, per Compromís, per PSOE i algunes d'elles també per Ciudadanos, identificaré algunes, com per exemple aquella en la que fem un esment explícit a la dignitat, perquè així ens ho van indicar, atès les discriminacions que han de patir el col·lectiu trans, com si no tingueren aquest reconeixement a la dignitat que, com diu la nostra Constitució en l'article 10, és de la qual es deriven els drets fonamentals. També hem afegit la definició del procés de transició com un procés únic i personal d'autoafirmació de la pròpia identitat. També, tot i que la llei ja, quan ens va vindre de forma participada, es creava el Consell Consultiu, hem volgut enfatitzar encara més que la Generalitat col·laborarà més enllà de l'informe anual que aquest Consell Consultiu farà, col·laborarà quotidianament amb el Consell i amb les associacions per a la planificació, el disseny, l'execució i l'avaluació de les polítiques. També hem ampliat la cartera dels serveis, hem aprofundit en la perspectiva de gènere, incloent l'implant de pròtesis mamàries i els protocols ginecològics específics. També aquesta llei ja ens va vindre amb una PNL proposada per Podemos i aprovada per tots els grups on es creava el coordinador d'igualtat, però hem enfatitzat en la seva formació i en impulsar la creació i l'establiment d'unitats d'atenció a la diversitat en les universitats. I també, per últim, enfatitzar que els col·lectius ens demanaven que la Generalitat poguera actuar com a interessada en les causes penals, en la defensa dels interessos trans, però nosaltres hem elevat aquesta proposta i no només hem dit que podrà actuar, sinó que actuarà. Com dic, aquestes esmenes el que fan és apuntillar un text que ja venia molt elaborat. Per altra banda, a dia d'avui, lamentem que el Partit Popular mantenga vives una sèrie d'esmenes, perquè nosaltres haurem de tornar a dir perquè no creiem que aquestes esmenes facin una bona llei. El Partit Popular, com ja els vam dir en la comissió, volen fer desaparèixer la paraula trans de totes aquelles paraules de la llei on es diu menors, és a dir, fan ús d'aquella frase que diu el que no es nombra no existeix, com si no hi hagueren menors trans o com si aquests menors trans no tingueren, òbviament, dret a existir. Seria una llei totalment irresponsable, ineficaç, però profundament dolorosa, negar l'existència de menors trans exactament igual que hi ha menors cis i tots són
iguals. A més, les esmenes que mantenen vives el Partit Popular indiquen que els menors tenen dret a ser escoltades i a incorporar-se progressivament, com si una persona només poguera descobrir la seva identitat quan de repent, perquè la llei ho diu així, compliren 18 anys i foren majors d'edat. Pareix cert que no van tindre res en contra, ja els ho vam dir en la comissió, la intervenció de la senyora Ana Navarro quan va explicar que la seva filla Maria en 3 anys ja sabia perfectament quin era el seu sexe i la identitat de gènere. Vostès inclús eliminen la paraula dret del propi, o volen eliminar la paraula dret del propi títol de la llei, perquè no volen reconèixer que existeix un dret a l'autodeterminació. Vostès continuen insistint en una prova psicològica o mèdica, com si aquestes persones estigueren malaltes, i a més entenen que les formacions en els centres docents s'han de fer únicament per personal sanitari. Ja els vam dir que el problema de les persones trans no és que hagin de passar per un període de transició en el seu cos. El problema de les persones trans és l'odi, la transfòbia i la intolerància que han de patir. He intentat buscar en la llei que avui aprovarem allò que va dir el president d'Hazte Oír en el Parlament Europeu, una entitat declarada d'utilitat pública pel Partit Popular. He intentat buscar que en aquesta llei s'obligui a les escoles a celebrar el dia gay, que és el que va dir aquest senyor, que creu o fa creure que està que és víctima de persecució política. No he trobat res d'això, però sí que he trobat moltes esmenes del Partit Popular que indica que en tots els centres s'haurà de respectar l'ideari del mateix. Vostès, al igual que el president d'Hazte Oír, volen fer creure que aquesta és una llei d'ideologia, i no és una llei d'ideologia, és una llei de drets humans. I això ho volem dir explícitament, perquè vostès volen fer creure que és una qüestió d'ideologia per a que, si algun dia tornen a governar, que esperem i creiem que no, la puguen refutar. I no és una qüestió d'ideologia, és una qüestió de drets humans. I per això segurament vostès, i amb això acabe, han presentat una modificació de la pròpia exposició de motius, eliminant tot el reconeixement de la lluita de les persones trans i ficant només un compendi de legislació que s'ha fet fins al dia d'avui, una legislació entre la qual, entre altres coses, el que fa és continuar patologitzant les persones trans. I vostès volen eliminar el reconeixement que fa la pròpia exposició de motius de la lluita que fa el moviment trans. Perquè, novament, com passa amb els menors trans, allò que no es nombra no existeix. Vostès sembla que no volen reconèixer que les persones trans no només existeixen, sinó que són les que han dit suficient, fins així hem arribat, han eixit als carrers i que gràcies a elles tenim a dia d'avui aquesta llei. Per això direm no a les seues esmenes. Moltes gràcies, il·lustre diputada.